La millor forma d'aprendre ràpidament un idioma és practicar i parlar, el que es coneix com a intercanvi d'idiomes. Ara, amb internet, contactar amb persones d'altres països per conversar és més senzill. Hi ha infinitat de llocs per practicar llengües. Depenent de l'idioma que vulguem aprendre, caldrà buscar una pàgina web on es connectin moltes persones per trobar algú que parli l'idioma que ens interessi. Així, per exemple, tenim My Language Exchange, amb més d'un milió d'usuaris registrats. O també tenim Italki, LiveMocha, ShareTalk o Palabea, entre l'amplíssima oferta que podem trobar a la xarxa.